La crisi de la Covid-19 ens ha afectat, evidentment, moltíssim, com a totes les empreses del sector. Cal tenir en compte que nosaltres fa pràcticament un any que estem en ERTO, que vam haver de cancel·lar el nostre esdeveniment estrella o el pilar de la nostra empresa, que és el MIC, 20 dies abans, amb tot el que això comporta, no? 20 persones treballant durant més de 10 mesos per preparar un esdeveniment que 20 dies abans has de cancel·lar, has de fer la màxima devolució possible a tots els equips inscrits. Per tot això vam haver de demanar un ICO de 300.000 euros. La dificultat ha sigut màxima, portem, com dèiem abans, pràcticament un any així. Ara, per a subsistir i per a tornar a tirar endavant, al cancel·lar el MIC del 2021 hem hagut de demanar un altre ICO de 300.000 euros més, però bueno, ara estem il·lusionats i esperançats. Creiem que es poden començar a veure llums al final del túnel, que comencem a tindre brots verds prop. Pareix que el tema de les vacunacions poden començar a funcionar i a partir d'aquí esperar que els esdeveniments de masses com els nostres, que comporten molta interacció social de les persones i també molts viatges, que poguéssim a poc començar-los a activar i que cap a final del 2021 comencéssim a poder preparar els esdeveniments del 2002 i ja si podem anar fent alguna coseta a final del 2021, però sobretot en il·lusió per arrencar el 2022 ja i que sigui l'inici de la recuperació. Bueno, la crisi del coronavirus han passat com han pogut, no? Jo crec que, malauradament, i esperem que no ens torni a passar, era una situació mai viscuda i no prevista, i per tant, tothom entén que anàvem fent sobre la marxa el que podíem, però clar, nosaltres se'ns va paralitzar tot i l'única cosa que vam poder d'alguna manera fer en certa normalitat va ser l'estiu, que vam poder fer els campus d'estiu que nosaltres fa més de 20 anys que fem a Andorra i que aquest any, per a poder no paralitzar-ho tot, vam fer una setmana a Andorra i després vam descentralitzar els campus amb seus amb l'activitat diurna, tenint en compte que el client no podia anar a l'esdeveniment, el que vam fer va ser portar l'esdeveniment a prop del client i, com us deia, vam descentralitzar, vam fer campus night diurn a Barcelona, a Sant Cugat del Vallès, també a Futbol Salou i a Terres de l'Ebre. A part de que vam poder fer una setmana a Andorra i això ens va permetre, com a mínim, això a l'estiu, que les dades de Covid encara ens van donar un respir, per dir-ho d'alguna manera, vam poder fer aquesta activitat. Tot el que més, que són events d'esdeveniments de masses, que la gent ha de compartir hotels, que la gent ha de fer desplaçaments o que ha d'agafar avions, evidentment, tot parat. Aquest any 2021 per a la nostra empresa preveiem que serà, més que preveure, també és una il·lusió que tenim, no? Tenim la il·lusió de que pareix que comencem a veure llums al final del túnel, amb el tema sobretot de les vacunes i esperem que de cara a final d'any, a part de començar a poder fer algun esdeveniment, si més no poguéssim començar a preparar els esdeveniments de l'any 2022, en tant i en quant el nostre torneig, diguéssim, pilar, no? Que és el MIC, necessita molts mesos de treball i de preparació per arribar a Setmana Santa amb totes les condicions per poder-lo realitzar i que sigui un èxit. Per tant, esperem que en il·lusió que la cosa vagi millorant i que poguéssim ja començar a fer els preparatius per que el 2022 poguéssim començar a intentar estar no a la normalitat, però apropant-nos a la normalitat. Indescat per a nosaltres ha sigut un pilar important de recolzament, com a mínim moral, no? Com a mínim moral de saber que hi ha gent que es preocupa per tu, que hi ha gent que es preocupa pels problemes que tenen les empreses del món de la gestió i del món esportiu i que no només es preocupen moralment, sinó que fan gestions en les altes instàncies institucionals per a que se'ns tingui en compte, perquè pareix que tothom parla de turisme, tothom parla de cultura, que jo crec que està molt bé, però ningú parla de les empreses d'esdeveniments esportius que com la nostra, que tenim més de 20 treballadors totalment ERTO i que moltes paralitzades com la nostra, subsistint amb uns ICOs importants i amb un risc important per a poder salvar l'empresa i que, a més, hi haurà malauradament empreses que no podran tindre aquest múscul econòmic o no tindran aquesta capacitat o il·lusió per arriscar-se que hem tingut nosaltres
I en aquests moments tan complicats, tindre Indescat al costat moralment i sabent que fan gestions en nom de totes les nostres empreses que treballem al món de l'organització o dins del negoci de l'esport, és un pilar fonamental que ens ajuda força.